La hipoterapia es una técnica rehabilitadora que utiliza el movimiento del cavall al pas para aportar beneficios a los usuarios. Y los beneficios tant son en aspecto físico como en aspecto psicológico. Tenim alumnes amb afectacions tant físiques com psíquiques com mixtes. El més típic ens ve és la paràlisi cerebral. La diferència entre un nen que va a un metge i un nen que ve aquí és que no hi ha bates blanques, no hi ha parets, és un espai obert, hi ha altra gent que munta a cavall, amb la qual és un ambient normalitzat, estandarditzat, i el nen es pensa que ve a jugar. Ara i ara ficarem els braços en creu. Amb el Dani, per exemple, quan li demanem que posi les mans a les cames, Dani, posem les mans a la cama, sisplau. Veiem que al tenir menys sujecció, ell té més desequilibris, per tant, el cos treballa més per tal de reequilibrar el centre de gravetat. Quan hem fet els exercicis i baixes del cavall, tu et notes més relaxat o més nerviós? Més relaxat. És una activitat pues, que per les persones que estan limitades amb les seves activitats físiques, pues, amb ell és un al·licient, perquè cada dissabte venim, pues, muntem a cavall, fem relacions, tenim amics, ens ho passem molt bé, és bueno, una activitat lúdica. Molt bé.